Germaneta, vine. Què passa? Saps que estem en festes de Sant Josep Oriol Altre al cop? barri del Pi? Sí, com cada any. Ja ha passat un any? Un altre any. Però Aquesta vegada no ens veiem gaire les cares, seguim amb mascareta. Què hi farem? Us donem la benvinguda, nens i nenes. Hola a tothom. A veure, Explica. anem a intentar fer els atracaments com fèiem cada any, com fem amb el nostre amic, en Perot Roca Guinarda. D'acord? Com ho farem aquest any? A veure, algú de les festes ens ha organitzat un joc de pistes. Dansa, que divertit! Jo Sí? puc fer-lo? I tant. Vale. Començarem a fer-los tu i jo, Que guai. Vinga, on comença? A la casa dels entremesos. Doncs tothom cap a la casa dels entremesos i allà trobareu un document, un full, i aquí començarà el joc. Heu d'interpretar les pistes que trobareu en aquests documents. I quan resolgueu totes les pistes, al final, saps què hi ha? Un premi, Una recompensa. recompensa. Doncs vinga, Us comenceu? animem a tots a fer-ho. Sí? Doncs vinga, cap a la casa dels entremesos. Som-hi, I som-hi. som-hi. Aixecant pensites d'ella, vaig conèixer Mandoler, preparat mullant el meu davant de l'arbre bandoler.